El Festival Arrels s'ha fet la primera setmana de febrer a Torrent i ha conjugat la tradició i el patrimoni. És la segona edició d'un festival que durant una setmana presenta diversos grups, diversos solistes, per acabar amb un gran concert ací a l'Auditori Torrent, on tots junts presenten una innovadora proposta de concert. Començarem el dilluns amb una sèrie de concerts didàctics i socials per acabar per la vesprada, la mateixa presentació del festival, una conferència de Vicent Fretxina sobre la música sense fronteres. Seguirem el dimarts amb un concert amb Pino de Vittorio, Elia Casanova, Robert Cases i Carles Magraner sobre cançons napolitanes. Continuarem el dimecres amb un concert amb Pep Jimeno el Botifarra, acompanyat d'Eduard Navarro i Abel García. Recordem el tio Palero! I el dijous, allí per concloure la sèrie de concerts en l'Antic Mercat, actua l'Orquestra de Dones de Tetuat, l'Orquestra Andalusina de Dones de Tetuat. Tots els músics que han participat fem avui, així, en este Auditori Torrent, un concert amb el títol del Triangle de la Vida, amb 4 grans solistes, Elia Casanova, Pino de Vittorio, Pep Jimeno Botifarra i Iman Candusi, acompanyats per tots els intèrprets que han participat en el festival, i en un concert amb el títol del Triangle de la Vida agrupem cançons de les 3 ciutats que han configurat aquesta edició del festival: València, Nàpols i Tetuat. Bisogna morire.